Today is Women's Day. Avui és el dia de la dona. Today we celebrate we are women, we are girls. Avui celebrem que som dones i que som nins. Nines. We want equal rights for women, for men. Volem igualtat amb els homes i les dones. This dance, break the chains, unites us for a good cause. Aquesta dansa rompe les cadenes ens uneix per una bona causa. Sabem
que avui, 8 de març, Dia Internacional de les Dones, a molts pobles, municipis de les Illes Balears, així com d'altres indrets del món, moltes dones i homes farem sentir la nostra veu als carrers, places, escoles, en un munt d'actes que ens serviran per visualitzar i reconèixer de manera simbòlica la lluita de les dones en favor de la igualtat. Avui, idò, amb aquestes paraules reconeixem l'esforç de totes les dones que amb el seu compromís van fer que milloréssim considerablement les condicions de vida de totes nosaltres. Malgrat aquesta millora, no podem abandonar la lluita conjunta de tantes les institucions, empreses, centres educatius i cadascuna de les persones a títol individual. En el nostre compromís diari hem d'aconseguir una igualtat social, política, jurídica i economia per a tothom. Prou d'agressions, humiliacions, marginacions o exclusions. Emma Watson, actriu i activista, ha deixat el cinema per dedicar-se a la lluita per la igualtat. En el seu moment va dir: els homes creuen que feminista és una paraula només per a dones, però el que realment significa és demanar igualtat. Si tu estàs a favor de la igualtat, llavors me sap greu dir-te que ets un feminista. Així només dir que lluitem tots i totes amb ella per aconseguir la igualtat! Bon dia.